Comença la temporada de platges i, en conseqüència, augmenten també els residus a la sorra. És per això que l'entitat Submón ha impulsat una jornada per recollir aquests residus, principalment plàstics i borilles de cigarreta. De la importància de no deixar coses a la platja quan ve a visitar-les, i també molt important no abocar residus per lavabo, perquè molts acaben arribant a través dels rius als mars i acaben tornant a la platja. Per exemple, aquesta platja està plena de bastonets petits que són bastonets de les oïdes, que molta gent els utilitza, els llença pel vàter i això acaba arribant al mar i tornant a la platja. Aquesta tasca està emmarcada en la jornada a nivell europeu Let's Clean Europe. Tot i que havia de celebrar-se el passat mes de maig, a Viladecans la pluja va obligar al seu ajornament. L'Agència de Residus de Catalunya n'és la impulsora.